Són imatges en directe de París que avui de matí ha despertat completament commocionada després del pitjor atac terrorista a Europa d'ençà de l'11M de Madrid. França s'ha blindat i ha decretat l'estat d'emergència. Diversos països, com Itàlia i el Marroc, han incrementat ja el seu nivell d'alerta i la cancellera alemanya Angela Merkel anuncia una resposta conjunta amb França. França, on avui, on ahir, 127 persones han mort assassinades i altres 180 han resultat ferides en la cadena d'atemptats que ahir va perpetrar Estat Islàmic a París. Entre els ferits n'hi ha 80 en estat greu. Un ciutadà espanyol va ser ferit lleu. El president de França ha dit que serà implacable contra el que ha qualificat d'acte de guerra. París ha despertat avui commocionada pels atemptats que han obligat a reforçar la seguretat a tot el món. Una cadena d'atemptats simultanis amb armes automàtiques i explosius a 6 zones diferents d'oci de París provocà el caos i la mort en el pitjor atemptat de la història a Europa després de l'11M de Madrid. L'atemptat més tràgic es va perpetrar a la sala de concerts Le Bataclan, situada a prop de la plaça de la República. A les 10 del vespre actuava la banda californiana Eagles of Death Metal. Alguns testimonis han afirmat que els terroristes, a cara descoberta i de negre, entraren a la sala disparant-hi amb crits de l'as gran. Els assaltants varen prendre com a hostatges els clients fins que la policia va entrar-hi i va matar els terroristes. Pensàvem que eren petards. Ens varen girar i vaig veure dos homes joves que no tenien més de 25 anys, en Kalashnikovs. Ens varen dir que lleguéssim en terra. N'hi havia un que continuava fent el gest que ens estiràssim en terra. Tothom ho va fer. Tota l'habitació estesa a terra. Jo estava completament a baix d'altres persones i els atacants continuaven disparant, però aturaven de tant en tant. El primer cop va ser a les 9:20 del vespre, a les terrasses del restaurant primer Le Carillon i després a l'acera de davant, al petit Cambodge, al centre de la ciutat, on un home va sortir d'un cotxe i va disparar contra 11 persones en plena via pública. La massacre continua als entorns de l'estadi de França, on es disputava un partit entre les seleccions d'Alemanya i França, i a l'interior del camp s'arribaren a escoltar 3 explosions que recull en directe el locutor de televisió. El president Hollande a la llotja va ser evacuat i els espectadors hagueren d'esperar a les acaballes del partit a damunt la gespa perquè la policia tenia por de nous atacs. Hi va haver molta confusió dins de l'estadi, una multitud amb molta por. Tots estaven contents, però quan varen sortir, gran desencís. El partit va quedar arruïnat, tothom va començar a tenir molt de pànic, tot va succeir ràpidament i ara és impossible tornar a casa. Els trens són plens, hi ha gent per tot arreu, és molt estressant. Hollande, molt afectat, va convocar un gabinet de crisi amb el primer ministre Manuel Valls i el ministre de l'Interior Bernat Cazeneuve i visitaren l'escena del crim de la Bataclan. Quan els terroristes són capaços de tals atrocitats, han de saber que són davant d'una França que està decidida, una França que està unida, una França que es troba junta, una França a la qual no faran por. A les 9:50, al bar La Belle Equipe, al sud del primer local atacat, dos homes sembla que dispararen indiscriminadament a la terrassa durant 3 minuts i després partiren en cotxe cap a l'estació de metro de Charonne. Poc després començà l'episodi de Le Bataclan.